important fer que Barcelona o les administracions centralitzades es recordin que hi ha un territori, no només a Lleida, sinó també a les Terres de Lleida, a vegades a Girona, que hi ha territoris que no tenen aquest accés tan fàcil i que no tot ha d'estar a Barcelona, tot i que estigui molt ben connectada, sinó que hi ha serveis i hi ha drets que s'han de descentralitzar i per llei ens pertoca i és això el que hem de reclamar. L'oportunitat que ens ha donat l'Associació de Drets i Reproductius d'enxarxar-nos totes amb el territori, que a Lleida existim, que tenim una problemàtica i que volem que aquesta problemàtica se sigui escoltada i que el que estem portant a terme com a col·lectius de base, com a col·lectius feministes, es visualitzi a través del món. Moltes dones, quan va sortir totes les notícies de que a Lleida no es podia avortar de forma quirúrgica, ens deien que es sorprenien. Com que a Lleida no es pot avortar de forma quirúrgica? Llavors, quina és la realitat? Quina informació tenim les dones de la nostra sexualitat i dels nostres drets? Hi ha molta mancança i això es nota, però ja et dic que són diversos factors socials que ho fan que no sigui tabú. Nosaltres hem rebut